Molt bona nit. Benvinguts a l'entrevista. El dilluns, dia 17, és el dia d'internet. A més, en un estudi que sortia fa pocs dies als mitjans de comunicació, un estudi realitzat per l'Organisme Autònom de la Societat de la Informació, parlava de que l'ús d'internet ha crescut un 5% a les nostres comarques, fent de Tarragona una de les províncies de l'Estat en la que més s'utilitza internet. Per parlar de tot això, per parlar de les noves xarxes socials i per parlar de Tinet, que és el nostre abanderat aquí a les comarques tarragonines, al voltant de la xarxa, tenim amb nosaltres el president d'Oasi, el senyor Alejandro Fernández. Benvingut. Moltíssimes gràcies. Senyor Fernández, normalment parlem de política municipal, avui farem un petit canvi. Sí, serà segurament millor. Serà millor. Estarem més a gust, perquè evidentment és un altre registre, és un altre to, i anem a parlar d'internet. I anem a parlar d'internet. Doncs comencem per Oasi. Què és Oasi? Sí, aquesta és una pregunta que no és cap però grullada. És a dir, és una pregunta que molta gent es pot fer, perquè la gent coneix Tinet, o li sona Tinet. Oasi és organisme autònom de la Societat de la Informació, és l'ENS de la Diputació de Tarragona, que recolza la xarxa Tinet, això per començar, però que té un objectiu més genèric, que és la difusió de l'ús de les tecnologies de la informació i la comunicació a la província de Tarragona. Aquest és el seu gran objectiu. I, evidentment, Tinet és una part fonamental d'Oasi i en també d'altres activitats. L'ús d'aquestes noves tecnologies una mica per trencar amb aquesta escletxa digital, no?, de la que tothom parla. Sí, efectivament. Aquesta escletxa no és un invent de polítics, és una realitat. En èpoques passades, el que separava unes generacions en les seves possibilitats d'entrar al mercat laboral o d'avançar en línies generals era la formació universitària, podia ser, hi va haver una època que va ser això, i ara, per exemple, ens trobem que el fet de conèixer i de fer servir bé les tecnologies de la informació i la comunicació o no fer-les servir bé pot ser un obstacle o pot ser una oportunitat. I això és l'escletxa, el clivage tecnològic, li han dit de moltes maneres. I, per tant, s'ha de treballar per millorar les xifres de coneixement d'aquestes eines. Unes xifres que de moment són molt positives, l'ús d'internet creix en un 5%, i trobem que en aquestes xifres també hi ha que 3/4 parts dels usuaris d'internet fan ús de les xarxes socials, una cosa relativament nova, que ha desplaçat, podríem dir, els xats que van ser a l'inici i que s'ha aposentat al territori. Ara ja es pot dir que la gent coneix les xarxes socials i les utilitza? Sí. Abans, però, sí que m'agradaria una mica explicar i contextualitzar una mica les dades d'aquest 71% de persones a les comarques de Tarragona que ja fan servir internet de manera habitual, que és efectivament un 5% més que l'any passat. Som la província líder a Espanya. Evidentment, això té a veure amb el fet que l'any 95, que és quan neix Tinet, vam ser pioners també. És a dir, s'ha mantingut aquesta característica de les nostres comarques amb epicentre a la ciutat de Tarragona, que és Tinet. I, per tant, anem bé. De tota manera, s'ha de treballar encara més, perquè ens trobem dos elements que desequilibren aquesta xifra, que és en línies generals positiva. Una en les franges d'edat i una altra territorialment. A les franges d'edat ens trobem dades que ja ens equiparen, per exemple, a la societat nord-americana, que és la que més fa servir internet, que és que, per exemple, entre els 15 i els 25 anys, el 100% dels encastats ja fan servir internet de manera habitual. Per tant, aquí l'objectiu ha de ser un altre. En aquesta franja d'edat, que ara relligem una miqueta amb les xarxes socials, l'objectiu és un altre. Però encara tenim feina a fer en aquests dos aspectes. Un, que no totes les franges d'edat, per desgràcia, tenen el mateix ús d'internet. Ara bé, els increments qualitativament són molt importants. L'any passat només el 5% de les persones més grans de 65 anys feien servir internet i enguany és un 10%. Encara són poques? Sí, però passar d'un 5 a un 10 és doblar. Què significa? Que moltíssima gent gran està descobrint en internet un nou món, pel seu oci, per les seves relacions personals, gent que de vegades té una edat i té problemes de mobilitat. Per tant, aquí hem d'incidir molt, perquè a més estem descobrint una cosa, i és que la gent gran disfruta molt amb internet, perquè ens descobreixen un món nou. I després l'altre problema a nivell territorial. No és el mateix l'ús d'internet a la ciutat de Tarragona, que és la que lidera l'ús d'internet també a la província, que l'ús que tenim al Priorat, per exemple, o a determinades comarques de l'àmbit rural de les Terres de l'Ebre, la Terra Alta, la Ribera d'Ebre, per exemple. Aquí tenim un instrument, que després en parlem si vol, que és la Tinet Aula, una aula itinerant per donar formació en els petits municipis que així ens ho demanin.
agafant això del territorial, també podríem trobar una altra diferenciació, que és l'econòmica. No és un país, Espanya, on encara és molt car accedir a internet? Sí, però no crec que no crec que sigui una de les barreres d'entrada a l'ús d'internet. En tot cas, és una barrera a la competitivitat de les nostres empreses. Això sí que... Jo no crec que la gent no faci servir internet perquè és massa cara. Hi ha d'altres aspectes, però és evident que és caríssima. En comparació amb la resta de països del nostre entorn i dels països desenvolupats sí que és caríssima. Però això ja és un problema de competitivitat de les nostres empreses, com la despesa energètica i com tantes i tantes coses que fan que el nostre país, en molts aspectes, no avanci com hauria d'avançar. Vull reprendre la qüestió aquesta de les xarxes socials, que de tant donar-hi voltes me l'ha deixat en el tinter. Evidentment, és a dir, les xarxes socials obren una nova etapa fins i tot en les nostres pròpies estratègies. És a dir, Tinet, en el seu moment, neix per donar connectivitat. Avui, per exemple, feia una altra entrevista amb un altre mitjà de comunicació i l'entrevistador m'explicava que els seus pares es van connectar per primera vegada a internet a través de Tinet. Bé, aquest problema, evidentment, ja no és prioritari, la connectivitat ja està superada. Una segona etapa va ser la de construcció d'un portal potent, com és el portal de Tinet, que dona una quantitat de serveis enorme, que et permet fer blogs, et permet fer als usuaris pàgines web, té un correu electrònic molt bo. El portal mateix et dona informació de primera sobre dades de la província, des de la cartellera, meteorologia, agenda cultural, de tot, molt actualitzada i molt potent. I ara ve una nova etapa que ve precedida pel concepte del web 2.0, i és que no només deixes informació, sinó que hi ha un concepte viral, i és que la informació a internet es comparteix i que crees aquesta xarxa social. I efectivament tenim unes dades de l'increment espectacular de l'ús de les xarxes socials, concretament del Facebook. I això, concretament del Facebook, hi ha més xarxes socials, però la que a les nostres comarques es fa servir més és Facebook. I és una autèntica revolució. L'altre dia la Càmera de Comerç de Tarragona també va organitzar una jornada en la que s'explicava com una empresa podia fer servir les xarxes socials en la seva estratègia econòmica. I bé, és que és un món completament diferent. El món publicitari, que ja sabem que és caríssim, es poden fer estratègies a través de les xarxes socials, cobren una quantitat d'oportunitats. Qui sigui espavilat amb aquest tema pot estalviar-se molts diners. Pot estalviar-se molts diners i a més democratitza molt determinades pràctiques. I crec que en l'àmbit polític també. És així que on li anava a parlar, l'àmbit polític.